Existeixen clares desigualtats entre estudiants per raons socioeconòmiques i cal garantir que totes disposem de recursos suficients. L'accés als recursos materials té un biaix de classe, que és l'escletxa digital. No totes les estudiants tenim ordinadors propis, una bona connexió a internet ni la capacitat o les eines necessàries per dur a terme la nostra tasca. Exigim un accés gratuït al material necessari, ja siguin llibres, ordinadors, etc. És necessària també una personalització de les tasques, mitjançant el contacte directe alumne-professor, ja que totes les estudiants estem patint la situació actual d'una manera diferent. Volem que es tingui en compte la situació familiar, com també el nivell cultural de la família. Les estudiants de cicle formatiu estem completament desorientats. No sabem què es farà de nosaltres. Nosaltres hem de fer, com molt bé sabeu, hores de pràctiques. Normalment són centenars d'hores de pràctiques, les quals ara mateix no s'estan cursant. Això, en principi, és requisit indispensable per a poder tenir el títol. Com se'ns pensa fer recuperar aquest temps? Partirem de l'hora zero i farem les 350 o 400 hores de pràctiques que haguem de fer? Farem menys? En cas de que en fem menys, se recuperarà aquest temps d'alguna forma? O sigui, el currículum que falta es recuperaria o es quedaria tal qual? La crisi educativa també ha generat molta incertesa entre les estudiants de segon de batxillerat de cara a la selectivitat. Però celebram les mesures que s'han pres, com la modificació de l'estructura de l'examen amb més opcions per escollir. Ara bé, tenint en compte que no comptem amb l'ajuda presencial del professorat i que no sabem de quina manera s'avaluarà la tercera avaluació, demanam que se'ns proporcionin models d'exàmens per preparar-nos millor i, com que la selectivitat es fa al juliol i moltes estudiants perdem l'oportunitat de treballar durant aquest mes d'estiu, demanam que es garanteixin beques, salari o ajudes econòmiques a aquelles que ho necessitin. Davant la situació excepcional del confinament, les estudiants estem rebent una sobrecàrrega de feina que se'ns fa molt difícil assumir, ja que no tothom té accés a internet, no totes les famílies poden ajudar els seus fills o no tothom té un espai a casa on poder concentrar-se per poder fer bé la feina. Cadascú estem vivint una situació familiar i personal diferent i això ens afecta directament al nostre rendiment acadèmic. S'estan avaluant coses que en teoria no es poden avaluar i això crea una gran incertesa entre les estudiants. Si els teus drets es veuen vulnerats, escriu-nos a cpc.cat/bústia. Davant la crisi educativa, les estudiants ens defensem.